L'Ajuntament de Roquetes i l'empresa Sorea, prestadora del Servei Municipal d'Abastament d'Aigua Potable del municipi, ha signat aquest matí un conveni de col·laboració en el que Sorea aporta la quantitat de 500 euros per col·laborar amb la Festa de l'Arbre, que se celebrarà aquest pròxim diumenge, 12 de maig, a la zona esportiva municipal, on es plantaran 200 xiprers al voltant del camp de futbol de gespa artificial. Daniel Colilla, gerent territorial de Sorea, ha destacat la implicació que té l'empresa en la reducció del CO2 i la reutilització de les aigües, amb l'objectiu d'afavorir la sostenibilitat, i també col·laborant amb iniciatives com la Festa de l'Arbre de Roquetes. Bueno, des de Sorea estem encantats, com cada any, participar un any més i col·laborar en la plantada de l'arbre, no? que és una línia mediambiental que promou ja l'Ajuntament de Roquetes i que nosaltres des de la nostra empresa també ens estem molt enfocats ja en aquesta línia a través de la reducció contínues i fites per reducció de les emissions de CO2, reutilització d'aigües que també estem aplicant per reduir el consum d'aigua potable i reutilitzar aigües no potables per a recs o per a neteja de carrers, així com l'eficiència energètica, doncs, com ja he dit, per afavorir sempre la sostenibilitat i la reutilització. Aleshores, doncs, com hem comentat i com cada any, un any més, estem encantats. A més, considerem que és un plaer i un deute la nostra obligació en el medi ambient col·laborar en aquest tipus d'actuacions. Així que moltes gràcies. Agrair a Sorea aquesta col·laboració des de que fem aquesta reedició del Dia de l'Arbre, perquè van hi haure una època que no es va fer i va ser una iniciativa a través del grup de joves de Roquetes que dirigia Tere. En quan vam tornar a reeditar, és el quart any, me sembla ja, o la quarta edició que farem, i des del principi Sorea ha col·laborat. Per tant, des de l'Ajuntament agraïm que una empresa que presta un servei públic aquí al nostre municipi, a més també col·labore en activitats d'aquestes que el que intentem fer és divulgar el respecte i el valor que té la natura i, evidentment, la plantada d'un arbre, sobretot de cara enfocat de cara a la gent més jove o menuda, crec que és didàctic i interessant que no tan sols es respecten, sinó que ajuden a implantar aquest tipus d'activitats. Gràcies, Sorea, un any més, i esperem que continuï col·laborant per molts anys.